Nacional Arqueològic de Tarragona ha col·laborat un any més, una ocasió més, amb el Festival ESCAN, una mica amb aquesta voluntat d'obrir el patrimoni, obrir la col·lecció del museu amb diàleg amb altres llenguatges, amb altres camps, amb altres persones que no són amb les que habitualment treballem. Però que és veritat que aportar un punt de vista des de l'art, des de la fotografia en aquest cas, i agafar una temàtica com és el de les inscripcions epigràfiques, ostres, obre un munt d'històries, de temes, i que provoquen aquest diàleg realment. I a més amb la selecció de fotografies es veu perfectament com podem buscar paral·lels, com podem buscar contrapunts, com podem formular preguntes noves sobre col·leccions antigues, i no és només el fet de la creació artística, sinó també sobre la reflexió de la feina que fem i la reflexió sobre el passat i el patrimoni. El seu treball des d'un punt de vista i una visió contemporània. Al mateix temps, el Bloc Magazine, que és el primer any que es fa el Festival ESCAN, perquè sigui una qüestió més didàctica i l'essència epigràfica agafi més força, com tenen els altres monuments, cada autor agafa les coordenades de cada lloc que fa la foto, que a través de les coordenades amb els dispositius mòbils puguin arribar als punts que nosaltres hem fotografiat i fer aquesta ruta d'epigràfia de terreny. Bé, doncs Bloc és una publicació que dona molt tret de sortida aquest any en aquesta edició de l'ESCAN que hem dedicat a les traces, i que el que pretén és esdevenir una publicació d'autor on els fotògrafs o la fotògrafa que convidem cada any tingui un espai per expressar-se, sempre però en combinació amb dos elements molt importants, que és la part textual i la part de disseny gràfic. No? Així, aquesta primera revista, publicació Bloc, hi han intervingut doncs, el col·lectiu de Fotoquilòmetre Zero d'aquí a Tarragona, 9 artistes, fotògrafes d'aquí a Tarragona que han donat una visió sobre l'epigrafia i que ha estat complementat per la Diana Gorrostidi en un text introductori, una mena de pròleg, molt interessant, que explica doncs, el que és l'epigrafia, i després amb la col·laboració inestimable del que és l'equip de dissenyadors de l'ESCAN, que és 131 Disseny Gràfic.